Doncs hem vingut aquí a discutir una mica de quin pot ser la millor manera de governar el projecte Decidim Barcelona, i la meva contribució, bàsicament, com a persona que ve del món de la informàtica, d'enginyer de software, és dir que el primer que hem de fer és intentar, doncs, aprofitar el gran volum de dades que tenim disponibles a GitHub, de molts altres projectes, de milions i milions de projectes open source que ja existeixen, que ja funcionen, alguns amb més o menys èxits, per intentar veure, doncs, amb les dades que tenim disponibles, fer una anàlisi empírica d'aquestes dades i veure si podem trobar alguns patrons en aquests projectes que ens ajudin a entendre, doncs, quines són les accions que es poden dur a terme, doncs, per, diguéssim, maximitzar o optimitzar les opcions que tingui èxit aquest projecte, no? En el nostre cas, el que diem és que aquestes dades, més que mirar la qualitat del codi, més que mirar directament, doncs, quin llenguatge de programació fa servir, quina guia d'estil fa servir, el que és important és veure la comunitat que hi ha d'aquests projectes, veure aquestes comunitats de software lliure, com s'organitzen, com interaccionen entre elles, mirar aquests patrons de comunicació que trobem dins d'aquests projectes i a partir d'aquí, com deia, doncs, mirar si podem treure alguns patrons que després podem portar a la comunitat de Decidim i, d'alguna forma, trobar aquestes bones pràctiques que puguin ajudar a créixer aquesta comunitat, no? Tant pel que fa a atreure nous usuaris que vinguin a aquesta comunitat, com perquè després, un cop estan a dins, com podem fer, per exemple, guiar-los al principi amb temes de mentoring, donant les indicacions que calgui, com podem fer perquè vinguin a la comunitat i un cop a dins s'hi quedin, no? I s'hi quedin d'una forma que el seu treball, doncs, diguéssim, faci el màxim possible pel projecte, no? Són les grans dificultats que tenen tots els projectes de software, que al final és molt fàcil crear un projecte de software nou, el que és molt difícil és assegurar que aquest projecte al cap d'un any encara està viu, hi ha gent que col·labora, hi ha gent que el fa servir, hi ha gent que contribueix, no? Aquesta sostenibilitat al llarg del temps del projecte de software és, diguéssim, la part més difícil que tenen tot aquest món, no? I el que volem és, evidentment, doncs, que en base a aquest aprenentatge, doncs, podem garantir que Decidim, doncs, serà una història d'èxit en el futur.